les titelles, històries velles, bodes rebelles poden passar en moltes llengües i des de sempre ells han fet riure la humanitat. La bramaora! Escolta, nebot. Tia. Que tu no tenies un autobús? Això són titelles! Arrea? Si són les titelles del tio Nicomedes. No hi havia xiquet a la nostra terra que no coneguera el seu titella, Mingo. I ara, xiquets i xiquetes, el castellà està muntat. I coneixereu a Mingo, i coneixereu a Mingo. Després d'este la-la-la, la-la-la-la-la-la. Roda la mola i roda el molí, i una coca fina i un barral de vi. Ara què? Ara te'n vas a menjar coques? Sí que te menjaràs, sí, de coques. Te'n vas a una terra on puga viure un babau com tu? Estic molt content! Sí! Canta molt bé, Ada Bodàs. Picapeus, canta! Treno estem molt contents. A canvi, et farem un regal. Oh, no! No! La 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 la.